A l'episodi anterior vam assistir a la incorporació d'un nou membre a la tropa Keroro, i ara ja són 4. El caporal Giroro, amant de l'acció i les armes. El recluta Tamama, passarell i tendre. L'alferes Kururu, un geni tocat per la bogeria. I per fi, el comandament, el sergent Keroro. Ara bé, ningú s'ha donat de l'arribada d'un altre escamot invasor només temible. La batalla de les dents! A formar! Creu-me, Keroro, aquell professor és un autèntic plom. Ah, sí? Nena, jo no sé com no els hi cau la cara de vergonya. Tens raó. Semblen amics de tota la vida, però en el fons hi ha una barrera insalvable que els separa. Cu. El pla que vol dur a terme es diu berenar amb els pocopanians i donar-los conversa perquè agafin confiança. Oi que sí? La Natxa sembla confiada. I és clar, després hi vaig anar jo i li vaig dir a la cara. Quero. Quina enveja. Atenció, quan mireu la televisió, enceneu algun llum i separeu-vos de la pantalla. Segons ell, aquest pla havia de comportar un risc enorme. Doncs jo crec que s'ha polit el pressupost del mes en galetes i que estan drapant com una salamandra. Doncs jo també em vull de teca. No ho sé. Potser era aquest el seu objectiu, endrapar fins a no poder més. Caram, quin arsenal de dolços. És que vostès són tan amables amb mi que el mínim que puc fer és convidar-los a berenar. Diguis el que diguis, jo sé que endús alguna de cap. Que no! Està equivocada, senyora! Quero. Em temo que no cola. Però si admeto que això és una estratègia per equipar-me de galetes i dolços, aleshores potser em faran fora de casa. I a més, perdria tota la credibilitat del meu càrrec. Què et passa, sergent? No res, senyor. M'ha semblat notar com si... Ai, mare! Ai! I ara per què crida, sergent? Ai, per res, de veritat. Fas mala cara. L'única que tinc és... Sergent! El queixal! Tinc mal de queixal, però si ho dic estic perdut! Haurem d'intervenir. Caporal Giroro! Silenci! Només hi ha una manera. Sergent! Ai, sergent! En marxa! Atenció a totes les unitats! Però què és això? Batua! M'han vist! Ah! Agafeu-lo! Ja està! Ja és nostre! Ei, qui us agafa tots plegats? Tens mal de queixal. No sé pas de què em parles. Pren-te aquest got d'aigua freda. Au, va! Ai, és que estic a règim. Que beguis! Ho sabia. Què passa? Té càries. Ostres, càries? No sabia que els caronians també tinguéssiu càries. Exagerats. L'escàndol que heu armat per un mal de queixal de no res. Has dit de no res? És un problema seriós. Al nostre gremi d'invasors hi ha individus que són autènticament microscòpics. Es dediquen a entrar a la cavitat bucal d'altres éssers, els hi foraden les dents i creen les seves bases. Vet aquí d'on ve la càries. Que fort! Les càries són invasors de l'espai! N'estàs segur, caporal? Per prevenir la invasió només es pot fer una cosa, rentar-se bé les dents després de cada àpat. Però tu no ho has fet, oi? Em fa mandra. Ara ho pagaràs car. No, això no, sisplau.
Doncs t'ha tocat, nano. Cu. Vaja, vaja. És el quart queixal inferior esquerre. Fa mal? Toc. Sí que l'és, i tant que sí. Toc. I Déu-n'hi-do, quina infecció. Toc. Sí, és aquí, no falla. Aquest paio és un sàdic. Quina por. 7:45. És l'hora. Escamot anticàries, endavant! Sí, senyor. Ei, què és l'escamot anticàries? Són els responsables encarregats de lluitar contra els invasors de la càries. I això vol dir que són els responsables de la salut dental. Invasors, dius? Vols dir que són aliens? Exacte. I el seu objectiu és instal·lar-se a la boca. Què? Preparats els rajos microids. Endavant, Tamama. Senyor! Sí, senyor! Tot a punt. Endavant, rajos microids! Oh, però si es poden fer petits, mira! S'han fos! Agafa la lupa i així els podràs veure. Són el recollidor. Oh, és veritat! Aquí, Delta 1. Endavant, Pirata 1. Aquí, Pirata 1. Preparats per penetrar a la boca d'en Keroro. Recollida totalment finalitzada. Catapulta preparada pel llançament. Catapulta preparada pel llançament. Obrim la boca. Obrim la boca. Obrim les portes de la catapulta. Endavant, monitor. Caporal Giroro i recluta Tamama. Preparats pel llançament. El camí està lliure. Tot a punt. Sort, guerrers. Som-hi! Ara! Pirata 1 i Pirata 2 han entrat amb èxit. Ostres, quina canya! Això és l'interior de la boca d'en Keroro? Compte! L'enemic pot atacar en qualsevol moment. Sí! Espera, Tamama! Sol no podràs! Tamama, atura't! Em seré esqueixat el meu sergent amb la vida, si cal! Objectius abatuts 0. Tantes bales que has disparat i no n'has encertat ni un. Perdoni'm, sergent, perdoni. Doncs sí que hi havia aliens, eh? I per què no has disparat ni un sol tret, tu? Perquè no ho podia fer. En aquella situació podria haver ferit un company. Anàlisi completa. És una de les espècies més ferotges de càries galàctica, la Cariator. La Cariator? La Cariator. Són uns extraterrestres hostils de nivell 5. Es dirigeix una reina. El problema és que n'hi ha masses. Necessitem reclutar reforços. A mi no em miris, que no em puc moure d'aquí. Algú s'ha de quedar fora per controlar els seus moviments i poder-vos donar instruccions. I jo m'hauria de quedar a ajudar-lo, esclar. Molt bé, ja aniré jo. No, jo! Què? És una qüestió d'honor! I ara? Com s'ho farà el sergent per introduir-se a la seva pròpia boca? Calla, potser és que el dolor l'ha trastocat. Es calcula que cada any una mitjana de 5.000 aliens visiten la Terra. N'hi ha molts que venen a envair-la. I n'hi ha un que li han envaït la boca. Un gamarús, vaja. Ostres, és clavat el tiet! Què és, sergent? El Keroro B.
Un robot per control remot que fem servir de doble en missions perilloses. I això què té a veure amb la invasió?